Deixem a banda l'economia. Les escoles infantils dels hospitals de la Comunitat Valenciana tenen vora 1.800 xiquets cada any. Este servici permet que els menuts malalts no perden classes. Així és, mentre se sotmeten al tractament per curar la malaltia, un equip de professors els ofereix atenció educativa personalitzada a l'hospital i també al seu domicili. Un llapis més un altre llapis és 1 més 1, que sí. Són xiquets de la unitat d'oncologia de l'Hospital La Fe de València. Reben tractament mèdic però continuen anant a l'escola. Su entorno ha cambiado, las personas con las que habitualmente se relacionaban han cambiado y su forma de vida también. De repente aparece el maestro, la maestra y se quedan, el colegio. ¿Por qué? Pues porque la vida tiene que seguir. Cap al futur es mira les unitats pedagògiques hospitalàries. Fa mes i mig que Pau està ingressat ací, ara rep atenció educativa en aquestes aules. M'agrada vindre perquè puc veure els amics, también puedo jugar. El aula también constituye un sitio donde se juntan, donde se pueden encontrar, donde ven otros niños con los mismos problemas o parecidos, donde se cuentan cosas y sobre todo donde normalizan su vida. Com Jonathan i Paula l'any passat van passar per aquestes unitats pedagògiques 1.600 xiquets, un servei que permet continuar amb el seu rendiment escolar però sobretot aconseguir normalitat. I el procés d'aprenentatge continua també fora de l'aula. Els professors s'adapten a la malaltia de cada xiquet. Hi ha viatges que per circumstàncies estan baixos de defenses i no poden eixir, entonces el professor va a l'habitació. Un espai d'evasió per als malalts, un suport psicològic per als pares i sobretot una manera aplicada d'aferrar-se a la vida.